Dins d'aquesta caixa hi ha un producte comestible. Anem a llegir-ne els seus ingredients. Aigua, sucres, glucosa, fructosa, sacarosa, maltosa, almidó, fibra E460, aminoàcids, àcid glutamínic, àcid aspartic, histidina, leucina, lisina, fenilalanina, arginina, valina, alanina, serina, glicina, treonina, isolacina, prolina, cistina, tirosina, metionina, àcids grassos, àcid palmític, àcid gras omega-6, àcid linoleic, és que no s'entén. linoleic, ácido graso omega-3, àcid oleic, àcid palmitoleic, àcid esteàric, àcid làuric, àcid mirístic, ácido cáprico, ceniza, fitosteroles, E515, àcid oxàlic, E300, E306, tocoferol, filoquinoa, Tamina, colors, sabors, etanoato de 3 meltibut, hilo, Amarillo, marrón, E1601A, sabores, etanoato de 3 melibut, 1 hilo. metilpropan, metibutil, metilopropan, això és metilatil, metilbutanal, metilbutil 1-ol, butanato de 2-hidroxi 3-metiletilo, acetato de pentilo, agent de maduració natural. Què pot ser? Crec que són xutxes. no sé, és algo picant. Jo que sé, una cosa molt rara. Alguna cosa àcida té que ser, però bueno, si és comestible es menja. no molt saludable. Crec que és... Hòstia, meva. Crec que és... pinso. Crec que és una gelatina. Una jutge o... Ni idea. Algun plan de bulleria. Potser una gominola. Aquells cereals que ara porten molt de sucre i molt de colorant i moltes coses rares, doncs... Algo així. O piruletes o caramels. És tot química, és molt... no sé. No ho sé, però són tot productes químics, per tant, algú químic. Jo crec que és tot químic. Ai, bebè. No ho pots. No. Aigua, sucres, glucosa, fructosa... Tot és química.